Sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukhomi trobaràs el millor sushi. El Copat ha iniciat la nova campanya de recollida de residus orgànics a les portes dels grans productors. Aquesta iniciativa, que va dirigida a restaurants i bars, vol conscienciar de la importància de la separació de les deixalles i també afavorir una millor selecció de la brossa, que a curt termini ajudaria a rebaixar la taxa que el Copate paga ara a l'Agència Catalana de Residus. En la mesura en què els grans productors reciclen correctament, aconseguirem una reducció d'impropis importantíssima a la recollida de la fracció orgànica i, per tant, aconseguirem una restitució important del cànon que estem pagant a l'Agència Catalana de Residus, i això es repercutirà directament en benefici de tots els gent que viu al Baix Ebre i al Montsià. Faura ha destacat també que ja s'està a prop de la taxa que marca l'Agenda 2030 de la Unió Europea en matèria de reciclatge. Per la seva banda, els productors veuen la iniciativa en bons ulls, tant per les possibles bonificacions en les taxes de residus com per a conservar un espai idíl·lic. El pressupost ha d'ajudar amb el tema i aquí a l'Ampolla ja es feia també el porta a porta el tema del vidre i el cartó als restaurants. Pues col·laborar amb el tema orgànic trobem molt important i si és una millora pel territori s'ha de col·laborar i aconsello a tothom intentar col·laborar amb això, que és un benefici per tots i pel territori. La campanya s'ha engegat a 4 municipis, tots ells del litoral del Baix Ebre, el Perelló, Camarles, l'Ampolla i l'Aldea, dels quals s'han adherit 65 establiments. El Copate anirà ampliant aquesta campanya tant a l'interior com als dels municipis del Montsià.